Manifest contra les retallades de línies escoles públiques del Vallès Oriental. A dia d'avui, 22 de març de 2013, i amb les informacions de què disposem, sabem que el Departament d'Educació i els seus serveis territorials del Vallès Oriental Maresme pretenen retallar línies en els següents centres de la comarca, perquè fa P3, Germans Corbella i les Aigües de Cardedeu, Països Catalans i Sant Baldiri de Lliçà d'Amunt, les Llistes de Lliçà de Valls, Font Martina de Sant Esteve de Palautordera, Vilamagor i de Sant Pere de Vilamajor. És especialment greu el cas de Sant Baldiri i Vilamagor, es quedarien sense P3 i per tant en vies d'extinció cara a un futur. En el cas de primer d'ESO podria eliminar-se una línia al CESC en record de Sant Esteve de Palautordera i una altra d'Antoni Comella de Granollers. Aquestes mesures s'han anunciat sense esperar les dades de la preinscripció i per tant es fan de forma premeditada per primar l'escola concertada davant la pública i sense respectar de cap manera la voluntat dels pares a l'hora d'escollir l'escola dels seus fills, esdevenint en alguns casos una clara aposta per protegir l'escola concertada. Aquestes retallades són un atemptat a l'escola pública i venen a sumar-se a mesures que estan degradant intensament el dret a l'educació dels nostres alumnes, com són la llei Wert, l'augment de les ràtios i la no substitució des del primer dia del professorat absent. Cal tornar a recordar la funció del servei públic i d'agent de cohesió i d'ascensor social que només pot fer en bones condicions l'escola pública. Per tot això, exigim a l'administració que no hi hagi cap tancament de grup d'escola pública mentre n'hi hagi de concertats, la reducció de les ràtios d'alumnes per aula, la substitució de les baixes des del primer dia i la retirada del projecte de llei del ministre Bert. Reclamem als nostres ajuntaments una actitud més ferma i beligerant en la defensa de l'escola pública i uns dissenys del mapa escolar en favor de la cohesió social i que evitin la segregació escolar. Animem a les famílies a que matriculin els seus fills de forma exclusiva a la pública, com a garant de la cohesió social i d'una educació gratuïta catalana i de qualitat. Està en les seves mans evitar el tancament de grups. I exhortem a la societat en general a mobilitzar-se contra les retallades, la llei Wert i en la defensa dels serveis públics en general i de l'educació pública en particular. Ni un pas enrere en la defensa de l'escola pública, amb el futur d'infants i joves no s'hi juga. No, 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 ara privatització! No, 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 a la privatització! No, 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 a la privatització! No, no,